Muchas gracias. Fins aviat. Està bé, posats i agradat. Sobretot que heu après moltes coses sobre els lleons marins de Califòrnia. Gràcies i fins aviat. Adéu-siau a tots. Bravo. Esperem que us hagi agradat i que acabeu de passar un molt bon dia entre nosaltres al Zoo de Barcelona. Fins sempre. Adéu-siau. Gràcies.